Diuen els experts que les pandèmies se solen donar quan un període de creixement, integració econòmica i comercial arreu del planeta arriba al seu remat. Es fan possibles degut a dos fenòmens complementaris: un elevat moviment humà i un increment de la urbanització i de la cria de ramat. Ja veiem com la pandèmia accelera tendències i posa als peus dels cavalls la integració econòmica, accentua el debilitament polític i provoca crisis de les classes dominants i grans mutacions psicològiques i culturals. Segurament per això convé ampliar la visió que solen tenir els estats centralistes i ens convé falcar organitzacions més horitzontals per tal de construir eixa nova normalitat anunciada.